els principals avantatges de l'AFP Dual és que l'alumne està un temps dintre de l'empresa, llavors tot allò que està estudiant, tot allò que està fent de forma teòrica i pràctica també a l'institut, el pot implementar dintre de l'empresa. Aprens més de lo que pots arribar a aprendre a classe, perquè un cop a la feina no és el que veus a classe, sinó el que existeix al món laboral de veritat. Fent la dual, compaginem totes dues coses, no? Compaginem que tingui aquesta vessant àmplia i aquesta especialització i aquest empoderament que li dona haver estat aquestes 1000 hores en aquest entorn productiu real. Fer les pràctiques en empresa dual adquireixes uns coneixements que no obtindries si no realitzés aquestes pràctiques durant aquest període de temps. I això és aprenentatge propi. Les empreses normalment demanen un any d'experiència i quan realitzes l'FP dual ja surts amb aquest any i és més fàcil incorporar-te al món laboral. L'àrea metropolitana de Barcelona realment és un entorn molt favorable per fer una formació dual, no? Perquè tenim diversitat d'empreses dels diferents entorns. Aquesta proximitat de les empreses és una proximitat no només física, sinó també una proximitat de comunicació, no? Que ens permet ajustar la nostra forma de donar el currículum, no? D'oferir el currículum, també una mica les necessitats de les empreses.